tenir una vida plena. Superar barreres i prejudicis. Guanyar autonomia. Construir una societat més justa i responsable. Aquest és el somni de la Maria, l'Arturo, la Carla i el Pol, i de moltes més persones que, com elles, creuen en un projecte de vida lliure i igualitari. I volem explicar-te que cada vegada hi ha més somnis complerts, gràcies a la tasca d'empreses com la vostra, a la vostra valentia i a la vostra aposta inclusiva i transformadora del món laboral. Aquesta cita és un reconeixement per ells, perquè posen tot de la seva part, per vosaltres, que feu realitat el seu dret al treball, i per celebrar entre tots que la nostra societat avança amb pas ferm cap a la igualtat. Save the date. Save the date. Save the date. Save the date.